L'altre dia us parlava del framework Atlas de Mitre com un dels marcs de referència, com el pal de paller de tot el que té a veure amb la ciberseguretat aplicada a la intel·ligència artificial, especialment amb aquest marc de treball, amb aquest framework base, des del qual desenvolupar totes les estratègies de ciberseguretat per mantenir securitzats els sistemes d'intel·ligència artificial. Com vaig esmentar, el framework Atlas de Mitre es basa en diferents pilars. Comencem pel primer. El primer pilar és el de reconeixement. Reconèixer que hi ha. Anem a veure quins recursos, quins sistemes, quines maneres utilitza aquell sistema d'intel·ligència artificial per veure com l'ataquem. Ens fiquem ara en el lloc dels dolents. Mirem com està construït, quins recursos té, quines eines empra. Fem d'espies. Veiem què té i a partir d'aquí plantejarem l'estratègia per com atacar-lo, per com entrar, per com penetrar-hi. Però primer hem de fer aquesta tasca d'espionatge, de recerca, de cerca de tot el que hi ha, de tot el que té, per poder després escalar cap als següents pilars, que com veurem són, en teoria, seqüencials, un porta l'altre, l'altre porta l'altre, però no sempre són tan lineals com sembla. És a dir, no sempre del primer anem al segon, del segon al tercer, del tercer al quart. A vegades és més entrelaçat. Però bé, per ara deixem-ho aquí i veiem i ja hem parlat d'aquest primer pilar.